A partir de demà, la programació cultural d'Olot ens trasllada a Mallorca. Per primera vegada es dedica una setmana als artistes i a les produccions de ses illes i avui precisament desgranarem a la finestra aquesta programació precisament amb un d'aquests artistes que hi participarà, Llonoboy, Miquel Àngel Joan, precisament resident a la Garrotxa. Benvingut. Gràcies. I també en Ricard Sarcatal com a director d'Olot Cultura. Com estàs? Benvingut. Gràcies. Dèiem que és la primera vegada que Olot assuma la Setmana Mallorquina, que s'emmarca en una iniciativa més gran, no? Sí, diversos teatres de les comarques gironines, o com ells diuen, de Costa Brava Pirineus, van decidir que volien treballar junts un tema. Bàsicament per, el que explicaves, portar produccions d'altres indrets de, o de més lluny, de, com en aquest cas de les illes, requereix un tema de diners, per tant, important per als trasllats. Per tant, aquests teatres s'han posat d'acord per tal de fer contractacions que puguin fer una minigira per les comarques gironines. Aprofitant aquesta idea dels teatres, la ciutat d'Olot, això a nivell de les comarques gironines es diu la quinzena mallorquina, doncs nosaltres, més petit, farem la Setmana Mallorquina, amb diverses activitats tota la setmana farcides d'artistes a l'entorn de l'illa de Mallorca, però també a l'entorn d'un tema, que és el tema del turisme i la turistificació. Per què heu decidit a nivell de l'Olot Cultura, Ricard, que podia ser interessant afegir-se a aquesta iniciativa, a aquesta programació? Nosaltres diem que la cultura és oci, és una manera de passar-s'ho bé, però la cultura també és reflexió, també és anàlisi, també és crítica i també, sobretot, la cultura ens ha de fer pensar. I nosaltres volem fer pensar els ciutadans sobre diversos temes. I ens sembla que pensar sobre el turisme, que és un fet que nosaltres a vegades critiquem i parlem de la turistificació, però que alhora, al mateix temps, nosaltres també en formem part. I a més, a l'illa de Mallorca, que molts de nosaltres, molts dels catalans, hi anem a fer de turistes, i després, per una banda, ens escandalitzem del que fa el turisme, reflexionar sobre això, un fet del qual jo en formo part, però alhora també me sento incòmode, ens semblava que fer-ho en un territori que, d'altra banda, pels catalans ens és tan estimat, com les illes de Mallorca, ens provocava, no?, una sensació de què estic fent, però no puc evitar anar-hi, però alhora no m'agrada el que... I, per tant, això, que a nivell de Mallorca ha agafat unes proporcions el tema del turisme descomunals, ens semblava que era interessant pensar-hi. I això... també pensar-hi amb una altra clau, de dir, la Garrotxa, hi ha moments en què ens venem com a turistes, volem ser lloc d'acollida de turistes, alerta, no? Perquè el turisme a vegades és com una eina de doble fil, sí, que pot generar progrés, etc., però alhora també pot destruir. I dèiem, bé, la Garrotxa està lluny de Mallorca en aquest tema turístic, però alerta que nosaltres, com a individus, també contribuïm en aquesta turistificació. Per tant, la cultura, a part de passar-nos-ho bé, que ens ho passarem molt bé, en tots els espectacles que hem triat, són de qualitat, però a part ens ho passarem molt bé, ens farà això que deia, reflexionar i pensar una mica. Ho farem, però, des d'una perspectiva a nivell creatiu i cultural, com deies, de molta qualitat, no?, i molt diversa, sobretot. Sí, en realitat el que intentem sempre a través d'Olot Cultura, i vosaltres ho sabeu, és portar propostes de qualitat. L'àrea de cultura el que ha de fer és fer reflexionar sobre la situació actual, però des del punt de vista dels artistes. La nostra matèria de treball és la relació amb els artistes i les seves creacions literàries. Qui vulgui, doncs, sobre més de temes d'experts o temes d'anàlisi econòmic, haurà d'anar a una altra àrea que no és l'àrea de cultura. L'àrea de cultura dona veu als creadors perquè ens ajuden a reflexionar d'una altra manera. Sí que dins d'aquesta Setmana Mallorquina hi haurà potser una xerrada més d'experts, que serà la de l'Antonio Donaire, que ens parlarà del tema de la turistificació, no? I que organitzem conjuntament amb Turisme Garrotxa. Per tant, intentem fer aquests enllaços, però la programació serà de qualitat i, a part, ens ho passarem molt bé. De fet, una de les propostes que es podrà veure aquest dijous està dintre dels LAP, és Maceta, Miquel Àngel Llonoboy. En aquest cas és la que tu ja portes. Es basa en un recull de poemes, no? Són un recull de poemes. Vaig editar un llibre el 14 i és un recull, és una lectura dramatitzada, dramàtica, dic jo, perquè li dona el punt d'humor.
i és al voltant també del tema del que parlava el Ricard. De fet, el subtítol és Diari d'un indígena. Exacte. I també és al voltant de tot això, no? És la vista d'un illenc, de tot el que està passant, o sigui, passat pel meu cap, o pels meus ulls, o per la meva visió, tenint en compte el que deia també molt el Ricard, que l'oci, que l'entreteniment, que la rialla, per mi sempre ha d'estar, o està, és inseparable, si es pot dir, de la crítica, del pensament, de la filosofia, si vol, del dubtar, del plantejar moltes coses. Dius, per exemple, coses, et preguntes coses com per què a la nostra illa els souvenirs són de Sevilla. Això és una cosa potser que no ens queda tan lluny, no? Aquí, el que seria Catalunya i potser a la Garrotxa, que aquesta turificació també arriba. Clar, perquè tots vàrem viure el fenomen de l'inici del turisme, va ser això, va ser com agafar la referència aquesta, i qui no ha tingut un televisor amb una sevillana a sobre, massa veu, i ja per tu encara en tenc alguna casa, no és que per les sevillanes damunt del televisor, però que els records siguin aquests, que se venguin com a souvenir de la nostra illa, coses així, te fa veure que hi ha alguna cosa que va començar malament ja. I l'actualització, l'actualment, això és un excés, que en parlàvem també venint cap aquí, que jo arribo a pensar que no mos poden donar res, perquè podria ser positiu, com tot, però molt excedim i un mal usam. De fet, en parles com a poesia de resistència. És una mica aquest moviment de resistència a tot això? Sí, jo en principi vaig... O la teva manera d'expressar la resistència? Com ell en mateix, perquè estar allà a dins i estar visquent això, i ho dius, saps que la gent ho sap, però quan ho llegeixes en públic, quan treus un llibre, crec, vull pensar que ajudes a escampar el tema, la dubte, la crítica, el plantejar molt les coses, el que dèiem, si jo també som partícip, si jo estic només en contra, com faig, o... Creieu que hi és aquest moviment de resistència o que estem una mica, Ricard, com deies, dividits en tot això perquè també en som part? Si una cosa anem aprenent a la vida és que no tot és blanc i tot és negre, no? Sinó que seria molt més còmode i aprendre una postura... tot és una mica difuminat, no? I per tant, nosaltres, per una banda, quan estem reflexionant, doncs podem estar en contra del turisme, de no sé què, però per altra banda comprem un bitllet d'avió i ens n'anem 10 dies i segurament reproduïm algunes de les coses, no? Segurament, si hem reflexionat abans, potser quan visitem Mallorca o visitem algun altre país d'acollida turística, potser serem més respectuosos, potser ens hi fixarem més, no ho sé. En tot cas, jo crec que els humans tenim això, no? Que per una banda volem i per l'altra doncs, no podem. No sé. Ara anem a ensenyar també aquesta postal, una imatge força potent de la manera en com intervens també aquesta postal, Miquel Àngel. Forma part precisament d'una exposició que també es pot veure durant aquests dies. Quina era la intenció? Perquè és força impactant aquesta imatge. És impactant, però per això és molt real. Vull dir, la crítica, jo, no és que pensi quan faig una cosa, ara faré una cosa crítica, o ara faré una cosa subversiva. Te surt i aquí és perquè hi ha l'autenticitat de les coses, però aquestes colilles i aquesta platja, jo els he vistes. Vull dir, te'n vas a la platja i està tot ple de colilles, però tu ja en pots 20 i en trobaries 15. Però és una manera de reflexar la brutícia que pot portar o que pots portar a un paradís, com era aquesta platja, com era l'Arenada en aquest cas, o això. Però fixa't que aquest, parlant de souvenirs abans, això és una postal, jo vaig reproduir com a postal, però són uns cendrers que eren típics com a de souvenir. Vull dir que tu mateix apagaves la colilla damunt fora vila, damunt el camp, damunt les platges, damunt... L'exposició la titula Souvenirs de Mallorca. Exacte, són els records... Personificats amb aquestes postals, no? Què hi trobem? Hi trobareu vistes de Mallorca, vistes de Calder i alguna muntanya, i després he fet unes peces que les he fet allà a Sant Jaume de Llerca aquests mesos, en fusta, que també reprodueixen el caramull, el munt de vaixells, hotels, d'hotels, vaixells, d'hotels, hotels, de vaixells, vaixells, de gent que venen de 10.000 en 10.000, i... tota la gentrificació, encara està tan de mal aquesta paraula, tot el que mos suposa això.
també, Ricard, cal dir que aquesta no és l'única exposició que hi haurà durant aquests dies, no? No, hi haurà aquesta exposició. De fet, a l'entrada de Can Trinxeria conviuen, per dir-ho d'aquesta manera, dues exposicions, la seva, la de Miquel Àngel, i una altra exposició d'un altre artista també, illenc, que ha fet unes fotografies bastant impactants, que porten per títol Platges Interiors, perquè d'alguna manera ell reflexiona que hi ha tanta platja, tanta gent a la platja, que al final la gent posarà la tovallola en un lloc que no veurà l'aigua, no? Perquè anem a gentrificar. D'altra banda, també l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa s'ha volgut sumar aquesta setmana mallorquina fent una vitrina dedicada a l'Alexandre Cuéllar. L'Alexandre Cuéllar és un olotí molt estimat per tots nosaltres, que quan la seva etapa professional va anar a treballar a Sa Pobla. I quan era a Sa Pobla, en aquells anys, estem parlant de l'any 43, 1943, la illa era molt diferent d'ara, Alexandre Cuéllar n'estava molt enamorat i va escriure tot unes gloses, tot uns textos, articles i llibres. I per tant, d'alguna manera, aquest olotí que vàrem enviar ja als anys 40 a la illa serà recordat a l'Arxiu Comarcal. No? A nivell teatral, digues. I també a les finestres de la biblioteca continua la seva exposició sobre souvenirs. No? Dèiem, a nivell teatral no ens deixem tampoc potser la que seria una de les obres de la temporada i que també forma part de la quinzena mallorquina i de la setmana mallorquina, com és Rostoll Cremat, amb aquesta idea de la gentrificació, la turistificació. Sí, sí, aquest divendres el Teatre Principal acollirà Rostoll Cremat. Jo animo a la gent a anar-hi per diversos motius. Una, perquè ha tingut molt d'èxit quan es va estrenar últim a Barcelona, que l'ha fet la Perla 29 i la Produccions de Ferro de Mallorca. En segon lloc, perquè la protagonitza un amic meu que es diu Toni Gomila, que ja el coneixeu per aquí, que és una persona que també durant la seva... ha estat bastantes estades a la Garrotxa, té molts coneguts a la comarca, i en Toni, a part d'haver-se convertit en un actor bastant conegut i popular, perquè surt a les sèries d'aquestes del migdia d'IB3 i tot això, l'obra de teatre bàsicament és una crítica ferotge sobre allò que dèiem dels humans, no només dels mallorquins, sinó de sempre voler més, no? D'abusar, ara tinc turistes, doncs encara en vull més. I és una mica, agafa un conte, una rondalla popular, aquella que tu plantes una fava, surt una favera, t'enfiles a dalt de la favera i cada vegada que puges a dalt pots demanar un desig, no? I parteix de la idea aquesta que primer en poc passem, però després ens anem embalant i cada vegada volem més hotels i volem més gent i més avions. I una mica amb aquesta rondalla popular agafa. És molt divertida, però alhora és bastant crítica, fa pensar. Sí. No només amb la illa de Mallorca, sinó fa pensar amb tots aquells que volem ser lloc turístic, no? Per tant, que arriba un moment que la pilota no sabem on para. Jo la recomano molt, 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 per aquestes raons, i també ja t'ho he dit perquè Antoni és molt amic meu i per tant vull que li vagi bé, però Berta és una obra de qualitat. Estem contents també que torni en tot cas al Teatre Principal d'Olot, i ja per fer un apunt per acabar, destacar que hi ha activitats per tothom al llarg d'aquesta setmana mallorquina, música, dansa i fins i tot activitats infantils, per tant, d'alguna manera tothom hi està representat i interpel·lat també. Sí, sí, aquesta setmana precisament doncs respiraran aquests aires mallorquins, hi haurà activitats infantils, com una hora del conte a la biblioteca, també hi haurà l'espectacle aquest de dansa que feia referència, que es diu Mira Miró, que és un espectacle que és a partir de nens de 2 anys i que plàsticament és molt bonic perquè juga amb aquestes imatges de Miró, d'aquests blaus, amb aquestes taques vermelles, cada personatge va vestit d'un color diferent, es projecten les obres de Miró. Miró va morir a Palma, i té tota la col·lecció allà, però treballava bàsicament aquest mar mediterrani i aquest sol, no? Per tant, també és un dels espectacles que jo recomano molt. I també hi haurà música, Dona Llop, que són uns mallorquins que estan triomfant i que fan això que s'anomena Dream Pop. Mireu si abans d'anar-hi algun dels videoclips que hi ha penjats al YouTube, realment us farà ganes de comprar entrades, anar a veure Dona Llop al Turín. Per tant, hi ha activitats de tot tipus,
dansa, teatre, contes, però també per tots els públics. És una mica com treballem nosaltres, intentar que totes les franges de població tinguin alguna cosa que els interessi en l'oferta cultural. Doncs esperem que sí, que tothom pugui gaudir d'aquesta setmana mallorquina i també de la reflexió que ens aportarà. Moltes gràcies a Miquel Àngel, Joan Llonovó i Ricard Cercatal per passar també per la finestra. I recordem als espectadors que les entrades es poden trobar als canals habituals, que en Trinxerí, a la taquilla del teatre i al web d'Olot Cultura. Gràcies a tots dos. Gràcies a tu. A vosaltres i a tu. Gràcies.